Comencem pel primer Premi Amic dels Amics d'aquest 2019 pel senyor Albert Busquets, per la seva gestió de la universitat des dels inicis, als anys 70, quan en va ser gerent, i també per aquella gestió dels transports metropolitans de Barcelona, TMB. Ha participat activament aquest 2019 també als actes de celebració del 50è aniversari de la UAB i també d'aquest 30è dels Amics de la UAB. Enhorabona, senyor Albert Busquets. Gràcies. Entrega el guardó la rectora de l'Autònoma, senyor Francesc Cayuela, president dels Amics de la UAB i també el president del Consell Social de la UAB. Fotografia del premiat i tot seguit el coneixerem de ben a prop, així que l'enhorabona al senyor Busquets, moltes felicitats, si ens acompanya. Mare meva santíssima. Abans de començar l'acte, parlava amb un fill meu que està per aquí, i dic, escolta, estic aclaparat, perquè jo hi he fet discursos i speeches i a la feina, i aquí hi ha un bon amic, l'actual gerent, en Jaume Tintorer, que me'n deu haver sentit més d'un, però a la feina, no? Allò entre els col·legues, o els companys, o els treballadors, però aquí el públic és diferent. Hi ha amics, però és un públic de manera molt important acadèmic, i això t'aclapara una mica. Però bé, moltes gràcies. Això d'entrada. Moltes gràcies, molt il·lusionat i molta satisfacció. Us haig de dir que quan vaig rebre la primera comunicació vostra dels Amics de l'OAB amb aquesta idea de dir, escolta'm, ens agradaria que acceptessis el Premi d'Amic dels Amics, no ho vaig entendre d'entrada, no ho lligava, francament. Després vaig reflexionar, cosa que faig de tant en tant, sense exageració, i vaig començar-ho a entendre, o a voler-ho entendre. M'explico. Jo crec que aquest premi que em doneu avui i que de veritat que em fa il·lusió i satisfacció és un premi que també ha d'arribar a altra gent. Aquí hi ha gent d'empresa també, no? I sabem que una de les professions o de les tasques que difícilment o impossiblement pots fer sol és dirigir, ser gerent d'universitat, dirigir una empresa, dirigir una organització complexa. No us imagineu a un director d'empresa sense, o un director o un gerent d'universitat, sense el que és més fonamental. I el vídeo ja m'ha trepitjat coses de les que volia dir, però ja les he dites allà i no me'n recordava que les havia dites, però bueno, que és l'equip. Vull dir, un director d'empresa, un director, un gerent d'universitat sense equip, sense gent, no és res. Per això crec, i m'agradaria molt, que aquest premi fos també extès, traslladat, a tota aquella colla de gent, llavors en deien PNDs, personal no docent. Avui no sé exactament si és TAS, PAS, personal d'administració de serveis, Jaume, o li dieu d'altres maneres, no? Però a tota aquella colla de gent, a tot aquell equip, que en aquells anys, dels 70 fins als 80, segona meitat, 86, vam estar treballant junts. Molts venien de les dues anteriors gerències a les quals vull fer esment. I ha sortit també l'Antoni Perramon amb Miquel de Parra. Sense aquella gent no hagués sigut possible. Ens va tocar lidiar amb temps complexes. Els més joves no, però els no tan joves, anys 74, 73, els últims estertores, no sé com no em surt en català, del franquisme, la mort del dictador, el primer postfranquisme i després la transició. Van ser anys i va ser una època complexa, complicada, però també hem de dir una cosa, i ho comentàvem, i ho he dit, i abans ho estàvem comentant amb alguns companys que feia anys que no ens vèiem. Ens vam divertir molt, va ser una època divertida. Diversió com a contraposició a l'avorriment. No ens avorríem, no dic que ara us avorriu, Jaume, però no ens avorríem. Hi havia moltes coses a fer. I sobretot perquè el repte
pels no docents era un repte important, perquè estaves a la Universitat Autònoma de Barcelona, ara de Bellaterra, però llavors era la Universitat Autònoma de Barcelona. I la Universitat Autònoma de Barcelona, si no recordo malament, era capdavantera de la lluita democràtica d'aquells anys. El manifest de Bellaterra del 75, el primer rector escollit democràticament a l'estat espanyol, crec. Home, l'administració no podia quedar malament, els serveis no podien quedar malament, les biblioteques. Què vol dir? Que anàvem... No, vol dir que tenies també que modernitzar-te. Encara que modernització no sigui la paraula exacta, perquè, esclar, una universitat que té 6 anys no la vas a modernitzar. Ja és moderna per fer 4 dies que ha nascut. Però sí que tenies que fer, i això era un objectiu clar de la gerència, amb moltes discussions, amb molts companys, ara hem recordat amb algú que més d'una vegada ens havíem esbarallat, tenies que intentar aplicar criteris moderns de gestió en contraposició a l'encotillament que era la burocràcia funcionarial, les normes administratives. A veure, això estic parlant des de la comptabilitat, que no us avorrirem el tema de la comptabilitat, però era de partida única, no hi havia allò, el debe haver ni res semblant. Quan s'acabava l'any, teòricament, i un departament no s'havia gastat els diners, se li treien. No, això no podia ser, es tenia que canviar. Els llibres, amb perdó, professors, els compraven a la cantonada. Molt bé per del comerç minorista, però esclar, vam pensar que potser millor era importar-los directament d'Inglaterra, els que tenien que ser importats d'Inglaterra. Biblioteques no en vull parlar. Abans ja m'han recordat que la Montse i la Mar, que potser havia decidit que en aquest món, i que em perdonin ara tot el tema del gènere, hi ha 3 gèneres, home, dona i bibliotecària. Això m'ho ha dit una bibliotecària, no m'ho vaig inventar jo. A veure, per això ens divertíem. Van ser temps divertits. I per fer això faltaven... O sigui, la gent que ho feia tenia que tenir el que tenia que tenir. I eren les 3 is de I llatina, que he dit abans. Una immensa il·lusió, bastanta imaginació i un polsim de... Home, perquè em lliga bé amb el de la I, d'il·legalitat. No és que fossin il·legalitats, sí que era forçar al màxim la normativa i aquell encotillament que hi havia en aquells anys 70, 80. Ara podríem seguir parlant, però ja perdríem de figues altre paner i ho faríem un altre moment. Escolteu, moltes gràcies, de veritat, és una gran il·lusió.